Les empreses de lloguer de cotxes desconeixen si disposaran de suficients vehicles per a la pròxima temporada turística. L'oferta de cotxes s'ha vist reduïda a causa de la manca de microxips i subministraments bàsics per a la seva fabricació. A final de temporada, segons l'estat dels vehicles, se sol renovar el 70% de la seva flota per invertir en la compra de nous turismes. Vendre no venem res. Intentem comprar algunes unitats, però duim així des de final de temporada passada. Vull dir, nosaltres ja els proveedors ens havien avisat de que seria complicat. Nosaltres no havia acabat la temporada, nosaltres l'octubre ja estem picant portes per intentar comprar flota. I estem a Nadal i encara no hem comprat ni una unitat. El preu de compra d'un vehicle ha pujat un 20% respecte a anys prepandèmia. L'alta demanda de lloguer de cotxes i l'escassa flota de vehicles ha provocat aquest estiu una pujada de preus de lloguer. Sempre tots els sectors, imagino que hi ha la típica empresa que vol fer segons davant una circumstància, no? Jo enguany diria que sí, els preus s'han encarit una mica, però és que realment el que ha passat és que els cotxes s'han llogat una mica en el preu que es haurien de llogar. Tanmateix, mantenir una flota que no ha sigut renovada baixarà els preus de lloguer de la pròxima temporada. No es podran oferir a la mateixa tarifa que un de nou i, a més, suposarà un sobrecost pel seu manteniment.